Organitzat per la Fundació PINAE i Joventuts Musicals de Vilafranca, la quarta edició del Festival Música i Veu ha ofert 10 concerts al Fòrum Verger Balaguer del 28 de gener al 8 de juliol. Músic Veu ha aconseguit incrementar en un 12% la seva recaptació total, fet que ha estat possible tant per l'increment de públic com pels patrocinadors. Aquest any el festival ha apostat per tenir propostes més variades, arribant a un públic més heterogeni. Sound Six, Judith Nederman o Joan Chamorro i Èlia Bastida han estat alguns dels artistes que han passat per Vilafranca a costat de propostes de música clàssica. Des del 2017, el festival destina part de la recaptació de les entrades a projectes solidaris. Enguany, el 10% anirà als programes d'ajuda a l'alimentació infantil de Creu Roja al Penedès, com explica el director tècnic de PINAE, Antoni Gistau. Aquest festival de música i veu, que va portar 10 concerts al Fòrum Verger Balaguer, aquest festival, bona part de la seva recaptació la dedica als programes d'emergència infantil de la Creu Roja. O sigui que, amb independència de la convocatòria, hem estat doncs, treballant per la canalla petita que necessita suport pel menjador. Una característica del Músic Veu és que a l'acabar el concert, artistes i públic es troben per tastar una copa de cava amb catànies, una oportunitat única per conversar i conèixer els artistes que actuen en el festival. La consolidació del festival com un dels referents musicals del Penedès al llarg de la primera meitat de l'any fa que PINAE ja pensi en créixer. Ha crescut en més d'un 12% la participació del públic i la veritat que el nostre compromís és que l'any que ve això vagi creixent, portar doncs, a Vilafranca actuacions de primeríssima línia i que el públic que ve a aquest concert sàpiga que no només està gaudint de la cultura, sinó que està ajudant a una causa social. Pensant en la cinquena edició, el festival farà gestions per portar algun grup que hagi triomfat al programa O Happy Day, així com algun cantautor de renom. El Festival Músic Veu va néixer sota el paraigua de la Fundació PINAE i en la seva quarta edició ha estrenat nova imatge, incloent nou logotip i la renovació del nom, remarcant la marca del festival amb un posicionament web i la projecció de la seva particular identitat.